Hola, soc Inés i vaig a parlar sobre el mescanoscrit del segon origen de Manuel de Pedrolo. Primerament vaig a parlar de Manuel de Pedrolo. Eh, va ser un escritor que va néixer a Barcelona el 1 d'abril de 1918 i va morir el 26 de juny de 1999. Eh, va ser un escritor molt perseguit durant l'època de censura del franquisme. Eh, era periodista, poeta i dramaturg, és a dir, va tractar tots els gèneres i la seva obra més coneguda és el mecanoscrit del segon origen, que és de la que avui vaig a parlar. Bueno, L'obra es pot caracteritzar eh, en la ciència ficció, ja que parla sobre un ésser d'una altra galàxia o això pensen i introduïs temes espacials dins de l'obra. Eh, va ser escrita en 1974 y tiene 255 páginas que están divididas en 5 capítulos pero al final hay un un script con que um, Dien, que Alba es la, la madre de la actualidad y ya un glosario también eh, la segua editorial es edición 62 y va a ser traducida de catará a eh, bueno el mecanismo del segundo origen Eh, és la típica història de la fi del món però contada d'una forma més optimista. D'aquesta forma se la donen els personatges principals que són Alba i Didac. Són adolescents i Alba, que és major que Didac, s'encarrega de donar-li els consells necessaris per a sobreviure. Com he dit abans, eh, els protagonistes principals busquen la part bona o la part més roïna de la història, ja que es troben en un món desolat, sense gent, tot està destruït i en lloc de mirar cap enrere, miren cap avant, buscant solucions, buscant supervivència i pensant que ells seran els nous pares de les noves generacions. Durant tota l'obra, ells solament fan que buscar senyals de vida, ja que pensen que estan soles en el món. Aleshores, decidísem viatjar per tota la península buscant si hi havia supervivents, i així no va ser. Van trobar gent, però la gent s'havia tornat boja i ells pensaven que eren els únics que estaven bé del cap. Durant el transcurs de l'obra, els personatges no saben la raó per la qual va ocórrer aquell desastre. Eh, aleshores, un dia estaven en la masia on van viure un temps prop del seu poble, eh, que es deia Benaura, de i van veure com una espècie d'avió sobrevolant la zona. Eh, ells es van assustar i van atacar. Van matar la criatura que havia dins i resulta que la criatura era una espècie de ser d'una altra galàxia. Eh, Aixina li van donar resposta a la catombe que va ocurrir aquell dia. L'obra m'ha agradat molt ja que al final de l'obra hi ha un, un, un capítol eh, que parla sobre que Didac i Alba seguien els pares de la nostra actualitat. En eh, aquest últim capítol eh, li dones sentit a tota l'obra i es fa plantejar-te eh, la nostra existència, eh, aunque saps que el llibre no, no és real, no, no està basat en fets reals, eh, es planteges aquesta possibilitat i això m'agrada. Eh, a mi eh, d'aquesta obra m'ha cridat l'atenció un diàleg que tenen Didac i Alba. Dida diu, m'agradaria més ser blanc a mi, perquè el negre és ben bonic, però al poble els nois en feien mofa i alguns grans també. Ara ja no et passarà més, només som tu i jo, Didac. I tu, t'és igual que jo sigui de negre? Ja saps que sí. I a tu no et fa res que sigui blanca? o oh, no. Som el darrere darrer blanc i el darrer negre, Didac. Després de nosaltres, la gent ja no hi pensarà més en el color de la pell. Eh, M'ha agradat aquest fragment perquè parlen de la llibertat eh, i de la igualtat que poden aconseguir si ells es junten i a partir d'ara la gent no tindria prejudicis sobre el color de la pell, la raça, perquè serien tots iguals i tornarien a crear una nova societat sense les bases mal posades com estan ara.